Fita històrica a les Balears i també a Eivissa. Ahir es va finalitzar amb èxit el que és el primer vol en globus aerostàtic entre la península i les Illes Balears. El globus aerostàtic, el Kon-Tiki 5, va partir de Calp, a Alacant, a les 8:25 del matí i està amb els seus dos tripulants, en Àngel Aguirre i també en Miquel Messeguer, que varen arribar ahir a migdia. Com vos sentiu després d'haver finalitzat aquest viatge històric? Contents, molt contents per haver fet aquesta fita i avui una mica més descansats. Ahir, amb la tensió de tot plegat, vam acabar bastant esgotats, però bé, ara ja donant-nos en compte del que hem fet. Curiosament, molta gent ens va trucar ahir per felicitar-nos això, però molta gent també ens deia que era una innocentada, no? Perquè justament va ser el dia 28, va donar la casualitat, i ara, pensant-ho bé, aquest matí també ho hem dit, ostres, és veritat, si haguéssim volgut fer una innocentada, era una molt bona innocentada, perquè això no s'havia fet mai, ni a molta gent ni li ha passat mai pel cap, no? Precisament, Àngel, voldria preguntar-vos, el teniu aquí ja preparat per partir de la illa, però per què no s'havia fet mai aquest tipus de viatge? Quins riscs comporta un viatge d'aquestes característiques en globus? Bé, la gent pensarà... tampoc és una distància tan llarga, s'ha travessat l'Atlàntic amb globus aerostàtic, vull dir, s'han fet fites molt més grans, però de vegades no cal anar tan lluny com per fer una gran aventura, no? Però realment no és tan fàcil. Eivissa és petita, és una illa petita, i el que molta gent no sap és que el globus no es pot dirigir gens, no tenim un timó, no podem girar ni un grau a dreta o a esquerra. Llavors és saber navegar en 3 dimensions, perquè hi hagués molt de mar, doncs nosaltres també parlem molt de navegar en l'aire. I és jugar amb els diferents vents. Nosaltres naveguem en 3 dimensions, pujant i baixant, hem d'encertar el vent, però sense poder girar gens, només pujant i baixant hem de trobar els 80 o 70 graus que ens porten des de la punta de Calp o Dénia, aquella zona, fins aquí, no? Si el vent gira o ens equivoquem de 5 graus més al nord o més al sud, anem a l'aigua. Jo crec que això era un dels motius més importants perquè no s'hagi fet mai. Risc físic per nosaltres, en principi, no hi ha, era caure a l'aigua, esperar que ens rescatin amb alguna embarcació, però el globus és fàcil que s'enfonsi i perdis el globus. Clar, nosaltres no ens podem permetre perdre el globus. Miquel, com va ser aquest viatge? Com vareu poder aconseguir arribar fins a Eivissa? Quines van ser les condicions amb les que vareu poder jugar i arribar fins aquí? Sí, és veritat que ja és una cosa que ve de molt lluny, que volíem fer-ho, però realment ara ens hem donat compte que amb els mitjans que tenim actualment les coses són més fàcils una miqueta que abans, no? Tot i així, com deia l'Àngel, és una fita difícil de fer, de fet no s'havia fet mai. I les condicions van ser molt bones, vam esperar el dia bo, tenim uns mitjans ara a través d'internet per poder mirar els vents amb diferents alçades, això, que són previsions, no es compleixen sempre 100%, però has de jugar una mica amb l'experiència i tot, i llavors vam agafar el dia que ens va semblar que era clau. A més, una cosa molt xula que després, ahir pensant-hi, això va ser que casualment el lloc que ens anava millor per sortir, primer era Dénia, la idea perquè era més curt, però al final vam sortir de Calp perquè per la direcció ens anava millor. I vam sortir del costat del Penyal d'Ifac, que té un emblema molt xulo, no? I aquí vam entrar a l'illa just per Esvendrà, que és similar, no? És com una altra muntanyota que surt allà i vam passar d'una a l'altra, no? Bueno, són cosetes una miqueta ja més màgiques, no? Que dius, hosti, que xulo, no? Un cop que ho fem i passem de penyal a penyal, no? Moltes gràcies als dos per atendre els dematins a IB3 avui, per acabar també el vostre viatge i vos deixem que marxeu ja de l'illa, aquesta vegada sí per mar. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per fer el seguiment.